Les paraules. Les paraules, les paraules, les paraules, les paraules, les paraules, les paraules. Escriure amb força de foc els versos sense deixar entreveure ni l'ombra dels meus dubtes. Les paraules, les paraules, les paraules, les paraules, les paraules. Mans de cossos, la tremolor de llavis entreoberts, i ser volat avió de moltes mans de cossos, la tremolor de llavis entreoberts, i el tacte de la pell espessa de desig, suavitat de parpelles closes, trèmoles de plens, plens que endevino, plens de guspires. Sóc amb vosaltres a través de la pell, sóc amb vosaltres a través de la pell, sóc amb vosaltres a través de la pell. Sóc amb vosaltres a través de la pell d'aquest cos que estimo. De vegades dubtes. De vegades
dubte si no seria millor cridar. Cridar. Cridar sense cap fre. I no quedar-se atrapada dins un silenci culpable. Un silenci culpable. Un silenci. Un silenci. El silenci. El silenci. El silenci, el silenci que s'escampa dins la nit és el preludi de pensaments que es clamen en les parets nues, on els ulls cerquen signes inequívocs que els guin enllà de tants dubtes. I voldries posar-hi paraules. Però es mostren esquives. Ara, ocultes el fons d'aquest joc que de sobte se'm fa estrany. És en aquests rars moments en què roman capcent. Romanc absent. Romanc absent. Quan realment sóc. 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 Sóc, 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 tot aquella qui es desprèn de la lletra entrada amb sang. Tot aquella qui és prou valenta per escoltar la veu que callen. Tota aquella qui no té por de si mateixa. Totes aquelles que esperem que la llavor germini. Som solidàries. Som solidàries. Plantaré el cos en una cala obscura. D'antuvi sé que tot serà debades i que la fredor de la mar no apagarà l'angoixa que m'atenalla cor endins. Els meus silencis, indiferent als embats de les onades. Sentiré el gust de la sal. I compartiré aquest més gran silenci. El jardí plou. L'herba és dreta. Petites agulles erectes. Antenes de la terra. Esponja negra. I jo romanc callada. Profundament retreta. Amb els fils invisibles de tot de vides tendres entre mans. Dona. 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 Dona necessària com la pedra. Sempre endinsada
amb la terra. Sempre endinsada en la terra. Sempre. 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 Sempre endinsada en la terra, sempre. Destrien de lleugeres, corulles de tendresa, i ara en resten de més denses, que s'endinsen i fan mal. Però remouen en mi altres paraules que no goso a dir. Aquestes sí que són ben meves. I aquestes sí que són ben meves. I aquestes sí que són ben meves. Desembasto els anys que damunt del cos se m'han tornat cuirassa. Altra cosa que aquesta pell. Que aquesta pell. Que aquesta pell. Que aquesta pell que se m'adhereix com un guant destenyit que he dut massa temps. Però em queden els ulls. I sé dins d'aquest cos encara m'hi corre ben roja la sang. Suau i clara en una nit serena. És en la densitat de la nit. El rugit del carrer gairebé no arriba a esberlar el silenci, que foragito la por i la cruesa de velles veritats ja no fa ferida. Petit
petites agulles em punxen el cervell i reclamen que no em quedi adormida en el voraviu de la meva nit. Rares roges es desclouen en els racons on reposa la calma i em duen de nou l'urgent desig de viure.
Thank you.